són nits i sóc estudiant a la Universitat de Pompeu Fabra. Aquest any estic estudiant lingüística, més concretament la lingüística aplicada, perquè m'encanten els idiomes. I també he descobert que m'encanta el català, és un idioma superdivertit i a més m'agrada la cultura moltíssim i tinc la necessitat d'aprendre més català i millorar-lo, perquè a Barcelona es parla català, però també es parla català i per això per mi és una combinació perfecta. I visc a Barcelona des del mes de l'agost passat. Ja porto 9 mesos vivint a Barcelona i a Barcelona vaig conèixer el voluntariat lingüístic i és un programa i fem viatges i activitats molt divertides i avui soc a Corella, que és un poble al sud de França, es troba a la regió del nord de Catalunya i fa molt temps es parlava aquí en català, però avui no es parla gaire, desafortunadament, però sí, soc aquí a prop del